Estem a la plaça de Catalunya amb un bon amic, amb en Paco, locutor de ràdio i també director de la revista Girona Gastronòmica. Què tal, Paco? Hola, què tal? En Paco recomanarà el meu llibre Festes i Tradicions Catalanes. Quan vulguis, Paco. Doncs sí, mira, jo no sóc gaire de llibres, però aquests llibres que tu fas, aquest concretament, m'encanta, perquè m'agrada saber les festes i les tradicions de casa nostra, perquè a vegades ens pensem que una festa és americana i resulta que és ben catalana. Llavors m'agrada saber que pugui anar a un lloc, a veure, iré aquí i anar a visitar aquells llocs que tu en parles. O sigui, per mi has fet el llibre ideal per llegir-me i per llegir-lo tot sovint, perquè vull anar cap a Olot, a veure si hi ha alguna referència d'alguna tradició d'Olot. Doncs Àngel, endavant, segur que es vendrà molt i molt, i a mi no em faltarà a la meva llibreria de llibres, eh? Gràcies, Paco, que vagi bé.